El menjar no s'ha de llançar mai, senyor. Un moment. Nosaltres dos tenim somnis impossibles. Rondinaire! Li haig d'agrair molts anys de la meva vida a vostè, senyor! A veure, qui dimonis ets, tu? Que qui sóc? Sóc el príncep blau. Ai, l'amor. L'amor que surt en l'aigua de l'oceà i jo sóc un tros de nau calenta que navega a la deriva. No, en realitat només he vingut per encendre'm el cigarret. La trama del diable, Jean Diable. Foc! Qui és aquest? Calla! Sóc jo el que ha d'estar enfadat per la merda de pòster que m'han fet! No sé on sóc, però aquell lloc no m'agrada! No us penso esperar per res! Benvingut al regne dels transvestits! Ara mateix sóc a l'infern! Rufi, si ens tornem a veure, et donaré el millor suport que et pugui donar un cuiner perquè puguis arribar a ser el rei dels pirates. Accepto el repte!